Bé, les àrees més afectades també han vist com els seus camps patien danys. La fruita, almussafes, Benifaió, alginet, sollana i sueca han patit els efectes de la pedra, de l'aigua i del fort vent en unes 1.100 hectàrees, ni més ni menys. Les organitzacions agràries ja parlen de milions de pèrdues. Joan Miquel Llopis ha intentat arribar a la Ribera per a valorar la situació. Joan Miquel. L'episodi de pluges que està passada esta matinada i durant tot el dia d'avui, als termes municipals de bona part de la Ribera Baixa i de la Ribera Alta, ha fet que ja es parle d'almenys uns 8 milions d'euros en pèrdues, especialment en els cultius dels cítrics, els caquis i les hortalisses. Principalment als pobles de Sueca, Sollana, Benifaió i Almussafes, on la trompada d'aigua ha sigut especialment virulenta. L'aigua, acompanyada també de molta pedra, ha rebentat bàsicament tot el que quedava de cultiu de caqui. Ara els llauradors estan esperant que en els pròxims dies baixi l'aigua, perquè això va ser l'altre problema que van a trobar-se. En este ja pràcticament no n'hi queda, però n'hi ha qui té mig metre d'aigua i això tardarà diversos dies en desfondar. I això crearà problemes als cultius que després s'hauran d'afegir. Els llauradors que ara estaven en plena collita en el caqui, sobretot a Benifaió, Sollana i Sueca, Almussafes, ho acaben de perdre pràcticament tot. És un lament especial el que tenen per esta dana que acaba d'arrasar el cor de la Ribera Alta i la Ribera Baixa. Aquestes últimes pluges han perjudicat de forma greu el terme municipal de Benifaió. Estem parlant d'un 30% de la seva producció que va quedar-se en l'arbre. Després de fer tots els gastos corresponents, lamentablement el llaurador no va replegar aquest producte. És una situació molt penosa pel sector. És de veres que els administradors tenen que prendre les medides corresponents per a donar les ajudes corresponents perquè puguem seguir treballant. Perquè no sols els llauradors són els que van a perdre, sinó que al mateix temps són totes aquelles persones que arrastren el sector. Són persones que van a recol·lectar i són dones que van a manipular el producte en els almacens.